En aquest vídeo m'agradaria presentar-vos què va fer Càritas de la parròquia de Sant Pere d'Octàvia de Sant Cugat durant l'any 2023, la memòria, perquè ja veureu que són moltes coses i molt interessant. Així que entrem en matèria. Mireu, primer de tot, mirarem les persones que va atendre Càritas. Són 1.622 persones, que és bastanta gent. I fixeu-vos que si ho comparem amb l'any anterior, l'any 2022, hi ha hagut un increment del 22%. Per tant, vol dir que en aquest 2023 la pobresa a la nostra ciutat ha crescut. També, si podeu mirar aquí, està el pressupost general de Càritas de l'any 2023, que van ser 712.000 euros. En aquests diners entren també donatius que fan les persones o diners que busca la parròquia, però també comptem el valor dels aliments que ens entreguen. Per exemple, si anem a un supermercat i la gent ens dona aliments, doncs comptabilitzem quan val aquests aliments que ens han entregat i també entren dintre d'aquest pressupost. Dades destacades d'aquest 2023, hi ha una primera cosa que és que tenim una situació de major vulnerabilitat de les persones que venen a Càritas. Per exemple, tenim un increment de les persones que estan en situació irregular, arribant a un 50%. També el tema de l'habitatge és molt important. Un 50% de les persones que venen a Càritas estan o en habitacions rellogades o que estan en una casa així durant uns dies, que els deixen dormir aquí, i això és un tant per cent. I també el tema de l'atur també ha crescut. Les persones que venen a Càritas, hi ha més persones que estan en atur. També tenim un altre problema, que el direm sobretot al final del vídeo, que és que aquest any 2023 hem deixat de rebre les ajudes de la Unió Europea, que eren una part molt important dels aliments que donàvem, però això us ho explicaré al final del vídeo. Què més? El rebost. El rebost és potser el programa de major volum de Càritas, que és el programa d'entrega d'aliments. Aquest any hem ajudat a 1.622 persones, que vol dir que són 435 més que l'any passat, per tant és un increment força important. Hem repartit 7.947 lots, que són molts més que l'any, 1.500 més que l'any passat, i el valor mitjà d'aquests lots són d'uns 60 euros. Ens entreguem 2 cops al mes. Hem de dir que aquests lots, potser dels que es donen a diferents bancs d'aliments i tot això, és dels més complets que hi ha a Catalunya. I el valor d'aquests lots entregats són 400.000 euros. Què més? També tenim un menjador social al Càritas de la parròquia i fixeu-vos que hem donat 4.596 àpats, que són més que l'any passat, i són 39 persones beneficiàries. I és veritat que en el nostre menjador, hi ha menjadors que són molt més grans, però el nostre menjador l'accent és que a aquestes persones també els fem un acompanyament, no només els donem de menjar, sinó que se'ls acompanya. Moltes vegades són persones que estan molt soles i mirem també de posar-los en els programes de Càritas perquè puguin desenvolupar-se. També tenim un servei de dutxes i de bugaderia, perquè hi ha moltes persones que estan en una habitació rellogada però no tenen dret a la dutxa o a utilitzar per fer la bugada. Tenim 2 pisos, un d'homes i un pis de dones. Aquests pisos són uns pisos, podríem dir, com llançadera, perquè no és perquè hi visquin tota la vida, sinó perquè estiguin un temps, estiguin més tranquils, els ajudem a formar perquè després ells puguin fer la seva vida. Sobretot, per exemple, en el pis de les dones, són mares solteres amb fills petits. Clar, aquestes dones tenen moltes dificultats, i llavors allà és un lloc d'estabilitzar-se i també les ajudem perquè puguin trobar una feina i puguin tirar endavant la seva vida. Què més? També tenim un programa de reforç escolar, que venen 14 nens, i també el programa d'un nen i una joguina, que cada any col·laborem amb els Reis, sobretot els joves de la parròquia, i aquest any amb 271 infants han estat beneficiaris d'aquest programa, un nen i una joguina. Després també hi ha els programes de donar aliments, però també els programes de desenvolupar la persona, i aquí tenim acollida laboral. Fixeu-vos que aquest any hem atès a 210 persones, i és un programa per ajudar a fer currículums, a com trobar feina. Després també tenim programes d'orientació laboral i d'intermediació. També les persones que poden, posem en contacte algunes empreses que busquen treballadors i aquestes persones perquè puguin trobar la seva feina. Què més? Després també tenim un curs molt interessant, que és aquest d'atenció domiciliària, que és per ajudar persones, sobretot immigrants, que venen per aprendre com els costums aquí, com es neteja, com cuidar un infant, com cuidar un avi, perquè moltes persones troben una primera feina en el servei domèstic. Per tant, homes i dones venen a fer aquest curs d'atenció
domiciliària. Els recursos de Càritas. Els recursos més importants són els humans, perquè les persones són les que tiren endavant Càritas, i aquí jo voldria agrair personalment als nostres 4 treballadors socials de la parròquia. 3 d'ells són de Càritas diocesana, que vol dir que la diòcesi també inverteix uns diners a la nostra Càritas per fer el desenvolupament. I és que nosaltres treballem coordinadament amb la Càritas que diuen de Collserola, que seria Cerdanyola, Ripollet i també Rubí, que hi ha alguna altra població. També tenim 183 voluntaris que són l'ànima de Càritas, i que realment sense ells no podríem fer tot el que fem. I si mirem els recursos econòmics, d'on treu Càritas de la parròquia els diners que utilitza? Doncs mireu, 500.000 són diners que busca la mateixa parròquia, a través de subscriptors, buscant aliments, o sigui, hi ha aquests 114.000 euros, que és de la Càritas diocesana de Terrassa, sobretot el sou dels 3 treballadors, i després l'Ajuntament de Sant Cugat també ens ajuda, també donen una subvenció de 92.000 euros, que suposen un 12,91% del pressupost de Càritas. Si mirem Càritas, o sigui, en què ens gastem els diners a la parròquia? Doncs en aquest gràfic ho teniu tot. Fixeu-vos que el 58% dels diners de la parròquia van destinats a Càritas, però aquí no s'acaba les coses solidàries de la parròquia, perquè tenim aquest 21% que són també diners que surten de la parròquia cap a àmbits solidaris de fora de la parròquia. Per exemple, la llar d'avis de la parròquia, també les diferents col·lectes o també l'aportació que fem nosaltres a la diòcesi, i per tant fixeu-vos que si sumeu 58 i 21 són 79, vull dir que gairebé un 80% dels diners que gasta la parròquia són en accions solidàries. Després tenim un 17% que són les despeses de la parròquia, de la catequesis, de les celebracions que fem a les persones que tenim contractades, sumen aquests 200.000 euros. I finalment, l'apartat més petit, aquest 5%, són les inversions i reparacions que fem a la parròquia, i aquest any ha pujat una miqueta més perquè hem instal·lat l'aerotèrmia, que han sigut uns 36.000 euros, però que aquesta aerotèrmia, aquests diners, aquesta inversió, amb l'estalvi energètic que fem, que ja l'hem vist aquest any, això en 4 anys i mig ja aquesta inversió la podem ja sufragar. Què més? Ara ve un punt que és molt important per mi, que és el futur del rebost, i m'agradaria que també ho tinguéssiu present vosaltres i perquè ens dongueu idees de com ho podem fer. Mireu, el rebost, una de les entrades principals que tenia eren uns aliments que venien de la Unió Europea. Si veieu aquí en el blau fosc, eren cada any 3 entregues, i més o menys el valor dels aliments, si mirem aquí dalt, estan al voltant dels 100.000 euros, més o menys. Veieu, fins al 2021 hi havia 3 entregues anuals. A partir d'aquest any, 2 entregues, però fixeu-vos que el 2023 l'entrega ha sigut molt més petita, perquè està en quilograms. 2024 cap endavant ja s'acaben aquestes entregues d'aliments de la Unió Europea que ens afecten molt, i m'agradaria explicar-vos-ho més concretament. Si ens preguntem d'on venen els aliments del rebost, veiem que per ordre d'importància de volum, inicialment el major volum venia de la Unió Europea, que eren aquests 100.000 euros, i això ha baixat dràsticament. El segon són els aliments que compra la parròquia, amb els donatius que fan, comprem i busquem els millors preus. El tercer és el banc d'aliments, que aquest més o menys està igual. El quart, les recaptes que fem als supermercats de Sant Cugat, que cada cop intentem incrementar-ho més, i després també recaptes que es fan a escoles, a empreses i donacions particulars, que això més o menys està igualat. Si mirem la variació d'aquests 2 primers ingredients, que serien la Unió Europea de color blau, aliments comprats per Càritas de color vermell, veiem que l'any 2021 la Unió Europea eren aquests 105.000 euros i Càritas eren 51.000 euros, que és una mica la xifra dels aliments que compràvem històricament. L'any 2022 la part vermella, Càritas, va creixent, perquè la Unió Europea només són 88.000 euros i Càritas són 75.000. Però fixeu-vos que l'any 2023 ja el blau està desapareixent, perquè fixeu-vos, la part de la Unió Europea eren 55.000 euros i Càritas hem tingut que comprar aliments per 165.000 euros. Vol dir el triple del pressupost anual. Vol dir que això nosaltres, com a Càritas, tenim sempre una mica de coixí, perquè si hi ha alguna necessitat d'una població com un coronavirus o alguna cosa així, puguem actuar ràpidament. Però clar, aquest coixí se'ns acaba. Si estem 2 anys amb 165.000 euros, el coixí aquest desapareix totalment.
Si mirem aquí el valor econòmic dels aliments comprats per Càritas en els últims anys, podem veure, fixeu-vos, 2018, 52.000, 2019, 51.000. L'any 2020 puja una mica per la pandèmia, però torna a baixar l'any 2021. Però a partir d'aquí, quan les ajudes de la Unió Europea baixen, els aliments comprats per Càritas es disparen. A l'any 2022, 74.000, a l'any 2023, 163.000 euros, que és moltíssim, molts diners comprats. I per tant, una mica ens preguntem una mica per la sostenibilitat del rebost. I ara us ho explico. Aquests 100.000 euros que la Unió Europea donava amb aliments a Càritas, de Sant Cugat, la nostra, doncs ara dona 200.000 euros amb targeta Moneder que gestiona l'Ajuntament de Sant Cugat. Durant el 2024 encara no han pogut donar diners amb aquestes targetes Moneder de la Unió Europea, sí que ho fan en pròpies de l'Ajuntament, però són uns diners que encara no han entrat en circulació, diguéssim, per Càritas, per la gent necessitada de Sant Cugat. Tenim un objectiu comú amb l'Ajuntament, que és fer que no quedi ningú sense aquestes necessitats bàsiques d'alimentació, i això hem de mirar, sigui com sigui, que ningú es quedi al marge d'això d'aquí. Com ho farem? Hem parlat amb l'Ajuntament i ens hem dividit una mica les persones, perquè aquestes targetes Moneder només es poden donar sota algunes característiques de les persones, que algunes poden tenir accés i altres no. Llavors, amb això és un criteri que ens ha ajudat per dividir-nos. I per tant, nosaltres hem fet també un càlcul de les persones que amb el pressupost que tenim actual podem ajudar amb els aliments, i són unes 400 persones. Però fixeu-vos que actualment nosaltres ja estem molt per sobre estem ja gairebé a 500 persones. Per tant, un 25% per sobre de les nostres possibilitats. I per tant, això com ho podem solucionar-ho? Doncs de diverses maneres. Primer de tot, saber que el pressupost d'aliments pel 2024 és 124.000 euros. Vol dir que ja estem més per sobre del doble del que ordinàriament podíem gastar. Per tant, nosaltres com a Càritas intentarem continuar desenvolupant la campanya de 800 per 10 per buscar recursos, i aquí us animem a que ens ajudeu, i si coneixeu persones tant de la parròquia com de fora de la parròquia que estiguin interessades en això, que ens ajudin. Però també volem parlar amb l'Ajuntament perquè, clar, si això se'ns fa insostenible, i sabent que el 80% de les persones que ens envien i que ajudem venen de l'Ajuntament i per tant estem fent una tasca subsidiària del que hauria de fer l'Ajuntament, aquí demanem que aquesta subvenció creixi si ens fa falta. Jo crec que amb això l'Ajuntament trobarem una bona acollida perquè Sant Cugat sempre ha sigut una ciutat molt solidària. Per tant, diguéssim, totes aquestes informacions que us he fet, si aneu a la pàgina web de la parròquia santperedoctavià.org a l'apartat de Càritas, podreu trobar aquest PowerPoint, que seria la memòria visual de Càritas, i també trobareu la memòria escrita on hi ha tots els detalls, està tot molt més detallat de tot això que us he explicat aquí, i si teniu preguntes allà podeu trobar la informació molt concreta. Així que voldria acabar agrair la tasca que fan els treballadors socials, els voluntaris i també les persones que fan donatius perquè Càritas sigui possible, i jo crec que Sant Cugat és una ciutat molt solidària i que entre tots ajudarem aquestes persones que tenen necessitat que puguin cobrir almenys aquestes necessitats bàsiques d'alimentació. Moltes gràcies.